Bueno, com veus, i sempre amb la voluntat de continuar millorant aquest espai magnífic de Llatzeret, inauguram avui una farmàcia, la farmàcia de Llatzeret restaurada, amb restaurat els mobles que hi havia de principi del segle XIX, i el que hem fet ha estat col·locar-hi tots els estris lligats en aquesta farmàcia, que abans estaven dins uns armaris a la sala d'actes. Amb aquesta farmàcia, amb aquesta actuació, el que aconseguim és doble. D'una banda, recuperem un patrimoni important que hi és i que es podrà visitar i que serà un incentiu més a les visites que fem durant els mesos d'estiu a Llatzeret, i que l'any que ve volem que siguin tot l'any ja, per tant, hi haurà aquesta al·lícia més. I d'altra banda, també deixem aquesta sala d'actes molt més neta, molt més àmplia, per poder-hi fer esdeveniments tipus congrés, xerrades, que és una cosa que ens havien demanat. El que és el material que ara hi ha dins aquesta sala, que s'ha adequat a posta per la farmàcia, estava situat dins la sala d'actes, dins unes vitrines on lluïa poc, es veia poc, i a més, clar, des de moltes bandes impedia la visió, i per tant així aconseguim, com dic, aquests dos objectius: recuperar un patrimoni important que a més és un al·licient per visitant, i d'altra banda deixant la sala d'actes molt més adequada per poder-hi fer xerrades i congressos. Bueno, s'han recuperat els mobles antics de la farmàcia de Llatzeret, que estaven guardats dins un altre magatzem. Aquests mobles es havien pintat posteriorment amb un color fos, marró, negre, i el que han fet ha estat cercar un restaurador que pogués aconseguir la policromia original. Molta d'aquesta policromia et s'acabeix, i alguns trossos s'han tingut que repintar, com els dintres i tal, però realment s'ha pogut aprofitar bastant el que hi havia a baix. Les etiquetes, com podeu veure, són les mateixes, fetes a mà, del segle XIX també, i el que hem fet ha estat treure les vitrines, que ja estaven passades de moda i a més no tenien una bona visió, i han col·locat tot el que és farmàcia dins de farmàcia, ja té una vitrina per posar altres estris d'aquí, i ara volem fer el mateix, o sigui, pot ser un pas fer-ho amb la farmàcia, amb la iglesia. Hi ha molt d'objecte religiós, hi ha molta vestimenta religiosa, saltar, i el que farem serà muntar dins l'altra habitació de davant aquest espai. Així aconseguim, com bé ben dit la consellera, treure de dins espai de congressos, els armaris i tot, que tothom ens deia que fem molta nosa, i a més organitzar una miqueta tot el que és la farmàcia i l'espai religiós dins aquests dos espais que estaven desaprofitats aquí dins. Com ja he dit abans, tots els pots que veus en les estanteries són pots del segle XIX, llevat des de la filera de dalt, que són del segle XVIII. Aquí hi ha molt de material que ve reciclat d'altres llocs, com per exemple l'escalza que ve d'Argèlia, i que també és del segle XVIII, escalza religiosa. Després hi ha altres coses, són del XIX, que ja s'han fetes aquí. Nosaltres en aquests dos anys el que hem fet ha estat intentar incentivar les visites, les conferències, els seminaris, tot el que poguéssim aquí a Llatzeret, i la gent que venia aquí, sobretot els organitzadors, ens deien que era un espai molt bo, però que havia d'estar més obert. Quin problema hi ha, que en aquests moments, fins que no han llevat les vitrines, doncs quedava només l'espai de davant, però l'espai de darrere quedava desaprofitat. I d'aquesta manera el que volem és tenir aquest espai, que és molt gros, que acaben unes 300 persones, per poder fer qualsevol celebració o seminari.